Avui sóc al barri de Sant Andreu, a Barcelona, donant tot el meu suport als companys d'Aliança Catalana que informen els veïns sobre el nostre projecte polític. Una Catalunya lliure, pròspera, segura, catalana i occidental. I just darrere nostra tenim els de la CUP. Arran i endavant. La mateixa secta escarrenosa de sempre, dedicada a atacar, insultar i agredir a tothom qui no pensa com ells. A un costat som els patriotes catalans que treballem amb dignitat per aixecar el país. A l'altre, una colla de vividors i violents que odien tot allò que representa seny, ordre i llibertat. Es fan dir antifeixistes, però són els únics que van encaputxats, els únics que exerceixen la violència i els únics que volen imposar la seva misèria a cops de puny i de crits. Però no ens faran callar, no ens intimidaran. Tothom ho veu en aquesta plaça i arreu del país. És evident quin és el seu tarannà agressiu i violent. I quin és el nostre? Tot allò oposat. Nosaltres defensem la llibertat d'expressió, la llibertat de pensament i el pluralisme polític, els pilars fonamentals d'una veritable democràcia. I aquí ens trobem dempeus per recuperar la Catalunya viva, rica i plena que els catalans ens mereixem. Salvem Catalunya amb Sílvia Orriols i Aliança Catalana. I visca Catalunya lliure!